títol del conte és El pallàs que no volia fer riure. Hi havia una vegada en un circ un pallasso que estava cansat d'haver de fer riure cada dia. A mi sempre em toca de fer riure als altres i jo hi ha dies que estic trist i no en tinc ganes de fer riure, pensava el pallasso d'aquell circ. Tan bonic com deu ser de fer de domador. O de trapecista. O de molt forçut. Que són feines que les pots fer igual, tant si estàs trist com si estàs content, pensava. Així és que un dia, en plena funció, es va disfressar de domador i es va ficar a la gàbia dels lleons. Però, noi, quan va veure que els lleons obrien aquelles boques amb aquells d'entorn, però com que no ho sabia, va caure a la xarxa. I la gent vinga a riure. Saltar de la xarxa i agafar uns peixos molt grans que servien d'home forçut i començava a fer força per aixecar-los. Les boles de ferro no es movien, però ell es va arribar a fer tanta força que se li van trencar tots els botons. I li van caure els pantalons. I la gent a escarfolar-se de tant riure. I tant va riure que el pallasso va comprendre que allò que li sortia millor era fer riure els altres. I des d'aquell moment, aquell dia va fer sempre més de pallasso. Un aplaudiment!